La Plana de l'Empordà entrà en el món literari de Maria Àngels Anglada de la mà de les Closes. Essent ella filla de Vic, un cop casada fixà la seva residència a Figueres a l'inici dels anys 60 del segle XX. A poc, la Plana empordanesa li amarà la narrativa, la poesia, i li desvetllà preocupacions ecologistes. A la fi, la Plana acabaria sent per a ell el paisatge per antonomàsia, des de la terra grassa de les Closes i els Tancats fins als aiguamolls de la línia de Marina. La casa i la terra de Vilamacolum, l'estada habitual dels estius, foren l'oportunitat i l'inici d'aquesta seva singladura espiritual i sensual, literària. El títol de Les Closes, la novel·la de Maria Àngels Anglada que guanyà el Premi Josep Pla l'any 1978, evoca un paisatge empordanès molt concret. Els camps de conreu tancats per una filera de saules, verns, freixes i plàtans, on l'herba hi creix ufanosa. Sortint del poble pel camí dels Tamarius, arribareu al cap d'un quart i mig a Les Closes. Enmig dels recs veureu esclatar una munió de petites flors blanques i els arbres de les voreres, saules, freixes, plàtans, verdegen tots a la seva manera mentre algun pollancre escadusser treu els seus borrons rosats amb carnació de galta. La pau que respira aquest paisatge, però, és només aparent, perquè en el fons de la novel·la hi batega, des de la primera pàgina, el drama, l'assassinat del ric hisendat Tomàs Moragues, per motius polítics, en el marc de les revoltes contra Isabel II i la injusta acusació vers la seva muller, que la portà una llarga temporada a la presó de Figueres. Sí, la meva primera obra narrativa ja és Les Closes. No havia escrit abans mai narració. I va ser, em penso, la figura de la Besàvia i la seva història, que tenia aquesta casa i el poble. Aleshores, era un estiu que recordo que em vaig passejar molt pel poble i, curiosament, vaig llegir un llibre de Vicent Andrés Estellers, que no hi té res a veure, que se'n diu El gran foc dels Garbons, sí. I explica el seu poble de Burjassot amb sonets. I no és la meva manera de fer. A més, com que la història de la Besàvia era una història que hi havia un crim i no es podia fer amb sonets, doncs la confluència d'una història de la casa, del poble, de la gent, em va sortir Les Closes. Aquest crim esborronador és evocat per l'autora a través d'uns personatges mig reals, mig inventats, que giren al voltant de l'autèntica protagonista, Dolors Canals, la Besàvia, que ocupa el centre de l'acció des que es va casar amb Tomàs Moragues, als 15 anys, fins a la seva mort a la casa paterna de Bellvís, en plena bellesa. Sí, sí, i jo vaig començar Les Closes, com et dic, devia ser el 75, i és curiós que la vaig començar junt amb, també a tu, Clea Nòrides, que també, en certa manera, és una novel·la de caire històric. Poder fa també, esclar, he llegit autors, vull dir, italians, que tenen un gran interès per la història, per la seva història, i deu haver influït això. Pel que fa a Les Closes, dissortadament, quan la vaig escriure, hi havia molt poca cosa escrita sobre l'Empordà del XIX. És a dir, que vaig haver de recórrer amb alguns llibres gairebé introbables, com un de l'Antoni Papell, i sobretot amb hemeroteques, vull dir, diaris vells,
I després en Jordi em va ajudar molt a la documentació de l'arxiu familiar. O sigui, tinc també una tirada en els papers vells, diríem. La petja de la besàvia es pot resseguir en els vells papers de la casa que utilitzà Anglada al llarg de la seva novel·la i que donen a l'obra un profund colorit històric. Actes notarials, inventaris, retalls de diaris de l'època, cartes... Res no hi és inventat. Anglada simplement selecciona la informació i la presenta al lector, passada pel sedàs de la seva profunda sensibilitat. Seguint el fil de la novel·la, comencem el recorregut amb les paraules que ens escriuen el paisatge que s'albira des de la torre o mirador de Can Moragues, en realitat Can Geli, una tarda d'estiu. Vilassirvent, des d'aquí dalt, us semblarà més gran que no és realment, per l'amplària dels patis i la gran quantitat d'edificacions, cases, pallers, coberts pels tractors, quadres... No restareu pas decebuts en veure la plana. Sí, mirem-la bé, perquè mai no podem saber si duraran gaire en la seva gràcia vivent aquestes contrades on el cor es detura. El somriure blavís del mar, ja un poc amagat, la ratlla dels aiguamoixos, les vorades d'àlbers i de freixes que clouen els prats, aquesta claror d'avui sense calitja, tot, tot és amenaçat. La casa on es descabdella el drama de l'assassinat de Tomàs Moragues s'ha conservat pràcticament intacta i permet d'evocar els primers anys de casada de la protagonista. Uns anys feliços, tot i les enraonies de la gent. L'assassinat del seu marit una freda nit d'hivern de 1866 i les reformes que en ella hi feu Dolors Canals en establir-s'hi novament després d'ésser alliberada de la presó. Domina el primer pis la gran sala de sostres alts on Serafina Major ensenyava a ballar Tomàs Moragues, amb la taula, sempre molt ben encerada, el vell armari de Noguera que servava els documents del procés judicial contra Dolors Canals i la caixa de núvia que la protagonista portà a Vilamacolum en casar-se amb l'hereu Moragues i on, anys a venir, hi guardà els vestits amb els quals endolcí el seu llarg dol. Al voltant de la sala hi trobem diverses estances, d'entre les quals es pot encara distingir aquella a la qual fou portada Dolors Canals, emmordassada, la fatídica nit de l'assassinat del seu marit, i la qual ocupà el seu retorn a Can Moragues després del procés judicial, davant per davant de la del seu segon marit, l'administrador de la casa. Crida també la nostra atenció a la galeria coberta, amb pintures figuratives a les parets i uns vells balancins, amb regust d'època. No pot passar desapercebuda tampoc la curiosa capella en què se celebraven les misses pels membres difunts de la família, i en la qual Dolors Canals es casà d'amagat amb l'administrador, Miquel Comelles. Presideix encara l'altar la mateixa imatge de la Mare de Déu
que la protagonista s'endugué a la presó com a únic consol davant de tantes adversitats. La novel·la és d'una modernitat extraordinària i em sorprèn que els crítics no ho hagin notat. Dic que està composada com un gran puzzle. Un puzzle amb materials molt diferents que narrativament fan la funció de complementar-se els uns als altres. I tots aquests elements configuren un gran fris històric en el qual el misteri de l'angòlic, diríem, de la novel·la, el suspens de la novel·la, es barreja amb detalls de la història, es barreja amb la poètica del paisatge i tot plegat configura un univers interessantíssim que culmina en el que han de fer les grans novel·les o que poden fer les grans novel·les, que és salvar el passat. La novel·la ressuscita el passat, salva el passat de l'oblit i el projecta de manera mítica cap als lectors contemporanis. Les reformes que feu a la casa Dolors Canals després de ser alliberada han desdibuixat, però, en part, la seva fesomia original. Sobretot, però, va tenir punt esborrar tota petjada de la tragèdia i va mirar que no fos tan fàcil d'entrar a la casa. Va convertir la saleta i l'alcova en pastador, amb un forn ben gran per coure el pa, i cossis d'aram pel lleixiu i per bullir al seu temps el vi dolç amb canyella i pomes del ciri. A banda de Can Moragues, hi ha dos espais més que són testimoni de passatges importants de la novel·la Les Closes. El primer, no gaire lluny de Can Geli, és la petita església de Vilamacolum amb el seu vell cementiri, el qual portava un camí vorejat de magraners bors, de flors com estrelles i fruits amargants. És aquesta vella església romànica que Dolors Canals, en el que constitueix un dels passatges més emotius de la novel·la, du a enterrar el seu fill petit, Jeroni Moragues, mort en plena joventut. Molts anys, els morts de Can Moragues, reconciliats tots en aquesta última pau, van reposar en el petit i antic cementiri, prop de l'església, sota baladres blancs i rosats que no demanaven gaire aigua per florir. Finalment, els dos darrers capítols de la novel·la transcorren a la casa de Camallera, Bellvís a la novel·la, on passà els seus últims anys Dolors Canals i de la qual encara es pot admirar l'ampli menjador, amb restes de pintures geomètriques a les parets, la terrassa, testimoni de les llargues converses amb la seva neta Adelaida, i el jardí que ella mateixa feu agençar, en fixar en aquesta casa la seva última residència. Maria Àngels Anglada amb aquesta novel·la va aconseguir una obra fantàstica, va aconseguir convertir un paisatge rural pràcticament desusat en un paisatge mític i en un referent cultural de primera magnitud. Thank you.
Traslladada a Figueres amb tota la seva família, al febrer de 1961, Maria Àngels Anglada s'establí en un pis del carrer de la Muralla, des del qual el seu marit podia tenir cura, amb més comoditat, de l'administració de la casa i les terres de Vilamacolum, on la família passava els estius. Des d'aquell moment, la Plana de Vic i la de l'Empordà apareixeran estretament unides a la seva experiència vital i al seu univers literari, com recull el seu poema Dues Planes. Estimat el Montseny sense matistes, la plana d'Usta en els seus llargs hiverns, els vels espessos d'imprecisa boira. Camí dels vents, estimat l'altra plana, els vols de les gavines, els sembrats, les aigües, com nosaltres, indecises. En els darrers anys del franquisme, Anglada desenvolupa també una intensa activitat reivindicativa de les llibertats nacionals i de la defensa del medi ambient. Com posa de manifest, entre d'altres iniciatives, la seva col·laboració amb Òmnium Cultural i amb l'Assemblea de Catalunya a l'Alt Empordà, de la qual fou, juntament amb el seu marit, un dels membres fundadors. Paral·lelament, dona el seu suport al grup de defensa dels aiguamolls de l'Empordà, per al qual escriu el poema Els aiguamolls, que es convertirà en un autèntic himne de la campanya per a la protecció d'aquest espai natural. Bé, de fet, l'Anglada va tenir sempre molt clar el seu paper com a defensora del paisatge, de la natura i dels ocells en particular. I ella ja anava escrivint i deia que tot estava amenaçat i referia les closes i els aiguamoixos, el paisatge dels aiguamoixos, com en aquell moment encara en deia. De fet, després també va ser cabdal el poema que va escriure l'any 76, quan es va iniciar la campanya de defensa, era un poema amb to pessimista. En aquell moment, evidentment, els aiguamolls estaven molt amenaçats i ens va servir moltíssim aquell poema per donar embranzida a la campanya de defensa. I després hi va haver el poema optimista. L'any 85 va canviar aquells versos per uns versos optimistes quan havíem aconseguit salvar els aiguamolls. Va ser l'any 81, quan un moment els aiguamolls hi havia un altre cop una embranzida dessecadora, que van fer una manifestació a la platja amb un acte públic i ella va interpretar el que deien les cigonyes i ara m'està comentant el que dirien les cigonyes i ella ho va, diguem-ne, escriure. La novel·la Les Closes és la que ens serveix per fer una ruta literària a Maria Àngels Anglada dins del Parc dels Aiguamolls. Aquestes descripcions les que ens permeten fer un itinerari literari a través d'aquell paisatge complementem amb textos de sandàlies d'escuma, perquè sandàlies d'escuma passa a Alexandria, Egipte, però la plana i el mar, el territori, s'assembla molt al territori dels aiguamolls de l'Empordà. No han destruït aquest recer vivent. Que ja de lluny enyoren tantes ales. Que ja de lluny enyoren tantes ales. Aquí retroba l'aigua nodridora. Aquí retroba l'aigua nodridora. I els verds amagatalls. I els verds amagatalls. L'ocell del nord. L'ocell del nord. Àlics rosats, amics collverds, torneu. Àlics rosats, amics collverds, torneu.